En aquesta tercera part analitzarem les metodologies àgils, donarem una mica de visió de com podem tornar cap al nostre benefici tots aquests petits problemes que hem dit en les altres dues parts, d'escenari canviant, de requeriments canviants, d'equips de treball situats en diferents llocs, i encararem la fase final del projecte, que és sempre la més complicada, almenys de cara a la galeria, de cara al client, que és on comencen a sortir els nervis. Per això hem insistit força en les altres parts, en el diàleg, en l'empatia, en la comunicació i en la cintura. Hem de tenir molta cintura i molta capacitat de diàleg per encarar el projecte de manera exitosa. Havíem parlat de les metodologies àgils i particularment de Scrum. Havíem dit que Scrum era una paraula anglesa, que era la que nosaltres coneixem com a melee del rugby, i que molt important era plantejar-se el web, el projecte, no com un gran projecte, sinó com a petits projectes. Primer de tot, hem de tenir clar què volem fer. Això venia en la definició del projecte i en els requeriments. I hem de ser capaços d'identificar diferents aspectes del web, diferents aspectes del projecte que podem paquetitzar, que podem fer paquets tancats, que podem fer unitats de contingut. Per exemple, amb un projecte com el tv3.cat, la plana oficial de TV3, o com el projecte de catalunyaradio.cat, de catradio.cat, la pàgina web de la ràdio de la corporació, hem de ser capaços de dividir, per exemple, la home. Un paquet pot ser la home. Un equip s'encarrega de la home. Un altre equip es pot encarregar de tota la lògica de programació per oferir senyal de vídeo o d'àudio en directe. Un altre equip es pot encarregar d'un altre paquet, pot ser tots els serveis associats a la gent que es fa usuari registrat de tv3.cat o de catradio.cat, per exemple. Serveis de participació de l'audiència. Amb tots aquests petits conceptes, amb tots aquests petits paquets, el que fem és escriure'ls en un pòstit, simplement. Només escriure'ls en un pòstit i enganxar-los amb una pissarra. Una pissarra física, no estem parlant de cap eina informàtica, una pissarra física on col·locarem totes les tasques que es van fent, que s'estan fent o que ja s'han fet. Depenent del cicle on ens trobem, del projecte, anirem passant els pòstits d'una banda a l'altra, d'una columna a l'altra de la pissarra. Amb aquest gràfic ho veiem una mica més clar. Veiem tota una pissarra típica de Scrum, amb unes columnes de feines per fer, feines que s'estan fent en aquell moment, feines fetes i una columna també de petits imprevistos. El que hem de fer són reunions diàries cada matí, durant 15 minuts només, de tot l'equip, i exposar què vam fer el dia anterior i què farem el dia següent, què farem la jornada que comença. En 10 minuts, 15 minuts, tot l'equip ha de ser capaç de dir ahir em vaig estar encarregant de la programació dels serveis de vídeo en directe i és un tema que ja tinc fet. Automàticament passem el pòstit d'aquella tasca, la passem de s'està fent a la columna de feta. O si dic m'he trobat amb problemes i no l'he pogut fer, la mantenim a la columna de feina que encara s'està fent. Amb tot això, què es guanya? Es guanya tenir sempre una perspectiva general del projecte. Tinc amb una pissarra física al costat del lloc on m'assec sempre la presència del projecte i el seu estat, perquè els pòstits, les enganxines, els adhesius, m'indiquen on estan els problemes, quins temes ja m'he tret de sobre, quins temes haig d'apretar per solucionar, i no necessito anar a cap Excel ni obrir cap aplicació en el meu ordinador per fer-me càrrec d'això. Només m'aixeco a prendre un cafè, veig la pissarra allà i ja sé quins problemes puc tenir. En paral·lel, cada setmana o cada 15 dies hem de donar un feedback al client, li hem de donar un producte perquè ell expressi la seva opinió, ens expressi els seus dubtes, els seus suggeriments, i a partir d'allà aprofitar en aquestes petites reunions diàries per fer les modificacions necessàries que s'ajustin més al que el client desitja. Com veiem en aquest gràfic, això està explicat amb un parell de bucles. Primer de tot, a l'esquerra tenim el que s'anomena
el backlog, que no són més que tot aquest munt de tasques petites que nosaltres hem paquetitzat i que hem de fer i que ens hem d'anar traient de sobre. Com ens traiem de sobre aquestes tasques? Cada dia, cada 24 hores, es fa una petita reunió. I, com a molt, cada 30 dies, és més aconsellable cada 15 o cada 7 dies, feedback del client per anar refinant a poc. No esperem 2 mesos per tenir feedback del client, per presentar-li alguna cosa. Presentem-li sempre alguna cosa, encara que no estigui totalment acabada, encara no estigui totalment polida, perquè els seus suggeriments ens poden ajudar molt a tirar cap a una banda o a tirar cap a una altra banda. Com dèiem, la pissarra, element fonamental, i aquí ja podem passar, una vegada tenim clara aquesta metodologia o aquesta metodologia que suggerim, podem passar a seguir amb els punts que dèiem al principi. Pas de disseny. Una vegada tenim els requeriments, estem treballant amb metodologies de refinament dels dubtes, la gent, els dissenyadors, ens han de començar a entregar, ens han de començar a lliurar les primeres proves. Com veieu, en aquesta diapositiva, tot es basa en el mateix. Prova, contraprova, refinament. Compte amb el calendari, perquè aquí ens podem passar. Una vegada tenim l'ok del client, passem a aquests dissenys, que en principi són dibuixos, són JPGs, són PNGs, ja els podem passar a maqueta. Una maqueta és un HTML, és alguna cosa que ja és clicable. La maqueta, que ha d'estar penjada amb alguna URL que normalment no és pública, la maqueta marca una mica el límit de les grans modificacions que podem fer en el projecte. Si nosaltres fem una gran modificació en la maqueta, el cost encara és, diguem, baix, o és un cost assumible per a la nostra empresa. A partir d'aquí, les modificacions importants que haguem de fer comencen a ser una càrrega veritablement pesada per a la nostra empresa. Canvis de disseny, canvis de maquetació són assumibles. Canvis a partir de maquetació comencen a ser complicats. Precisament estem explicant les passes del projecte web, podríem dir de menys barat a més car, de més barat a més car, perquè els canvis en la definició del projecte costen gairebé zero. Els canvis en el testing final poden costar molts diners. Quan tenim una maqueta, pensem que la maqueta no és res més que la bíblia dels programadors. Si nosaltres tenim una maqueta on hi ha un interlineat d'aquesta mida, el programador presentarà un treball final amb un interlineat d'aquesta mida, o amb unes fotos d'aquesta mida, o amb un peu d'aquesta mida i amb aquests elements disposats en el peu d'aquesta manera. Si nosaltres canviem la maqueta, la programació automàticament haurà de canviar. Per tant, quan nosaltres lliurem la maqueta de programació, ha de ser allò va a missa, allò ha de ser gairebé definitiu, cosa que, com hem vist abans, no sempre passa, però hem d'evitar que els canvis siguin de molta entitat. Quan un programador es fa càrrec d'una maqueta, ell reproduirà el que hi ha en aquella maqueta. Per això és tan important refinar bé la maqueta i testejar bé la maqueta, veure que quan fem clic en un enllaç, l'enllaç no es desmunta, quan fem clic en un sistema de menú de pestanyes, es veu la pestanya que toca en el moment que toca, es veuen tots els navegadors igual, no es desquadra res. Si provem un titular amb 2 línies o amb 3 línies tampoc es desquadra. Si provem, per exemple, un player determinat a unes mides determinades i l'arrosseguem, no es desquadra la plana. Tot això ho hem d'anar provant a la maqueta, perquè si hi ha algun problema aquí, quan va a programació, sovint és massa tard per arranjar aquestes errades. Depèn del projecte que estem tirant endavant, cal una feina molt estreta amb el Departament de Sistemes, sobretot si estem tirant endavant un projecte amb molt tràfic de dades, per exemple, una televisió online, una ràdio online, que es necessita un poder de servir dades molt elevat. L'streaming, la demanda per streaming pot ser bastant important en certs moments i, per tant, el web ha d'estar preparat per resistir uns pics d'audiència i de trànsit d'informació bastant elevats.
El testeig de les funcionalitats, una vegada la programació s'ha enllestit, el que hem de fer és testejar-ho tot a fons. I testejar-ho tot a fons vol dir, com a mínim 2 persones, a diferents hores del dia, des de diferents navegadors, des de diferents plataformes, des de plataforma Mac, PC, des de plataforma Linux, si estem treballant per mòbil també des d'un mòbil, des d'un iPhone, des d'un qualsevol altre tipus de smartphone, en diferents situacions de connexió. No és el mateix la connexió domèstica que una connexió que tinc a la meva empresa, que segurament serà molt més eficient. Hem de pensar que la majoria de gent es connecta des de casa, per tant, hem d'ajustar les prestacions del nostre web i el testing a les situacions reals. Hem de provar-ho tot fins al límit, hem de fer coses que normalment no fem. Per exemple, fer clic a zones on normalment no es fa clic, per veure si passa alguna cosa, provar buscadors sense cap terme de recerca per veure quin resultat ens torna. Si tenim serveis d'usuaris que poden comentar les nostres notícies o les nostres aportacions, provar si es pot comentar sense necessitat de login i password, si es pot comentar posant qualsevol tipus de paraula sense espais, que sabem que aleshores es desquadra la plana. Hem de provar totes aquestes funcionalitats. El player de vídeo, si en tenim, provem de fer clic 10-12 vegades sobre el play, a veure si funciona el vídeo o no funciona el vídeo, mirem si el vídeo que veiem és el que toca o no, si la publicitat és la que toca o no. Hem de provar-ho tot això i hem de provar-ho reportant i tenint un registre clar de quins problemes tenim i quin equip se n'ha de fer càrrec. Per això parlàvem en la primera part de la importància de tenir un gestor de tasques i errors, perquè aquí hem de prendre nota del que cal i del que no cal. Quan tenim el tema testejat hem d'inserir els continguts reals. Fins ara els continguts no són reals i ara és quan diem al nostre equip de continguts que les notícies que ha de posar, els vídeos que ha de posar ja poden ser els que han d'anar i es necessita un altre testing. Important disposar de continguts repassats per dissenyadors i textos repassats per lingüistes. És molt freqüent que en aquest moment, quan tenim el tema gairebé enllestit, descuidem aquestes petites coses que ens treuen prestigi online i que arruïnen la nostra reputació. Per tant, totes les imatges que estiguin repassades i optimitzades i tots els textos que estiguin també repassats per lingüistes. A partir d'aquí hem de fer un document de manteniment per veure si hem de tenir vida després de l'estrena. Pensem que hi ha webs que tenen una vida limitada, per exemple el que dèiem a la primera part d'un web d'un esdeveniment esportiu que normalment comença i acaba, però hi ha altres que tenen una vida després de l'estrena i potser nosaltres no som qui es fa càrrec del del manteniment. Hem de redactar un document amb totes les especificacions de disseny, de continguts, de programació, perquè la gent que vingui al darrere nostra tingui una idea clara de com ho ha de fer per tirar endavant amb el web. I finalment, el dia de l'estrena. El dia de l'estrena és molt important estar preparats pel pitjor, perquè el pitjor acostuma a passar. No sobreescrivim continguts, mantenim unes còpies de seguretat dels vells continguts, no estrenem en divendres, perquè si estrenem en divendres i fem alguna cosa haurem d'estar el cap de setmana allà treballant i a ningú li ve de gust, sobretot en projectes que duren 3, 4, 5 mesos, amb un equip que ja està una mica cansat. Compte les vacances de les peces clau de l'equip. Potser ens hem endarrerit una miqueta, teníem un projecte per estrenar al juny i ens estem anant a finals de juny. És molt possible que la gent comenci a tenir vacances. Per tant, compte les vacances de l'equip titular, comptem amb això i, sobretot, mantenim aquestes còpies de seguretat dels continguts antics perquè en tot moment hagi de ser possible el tornar enrere. Espero haver-vos fet una idea una mica més clara de com gestionar eficientment un projecte web. Moltes gràcies per la vostra atenció i ens veiem a la xarxa.